Què? Com era la tarda? Bé. El primer que he fet quan he arribat al centre és deixar les coses i anar a berenar. Després hem anat a fer deures. La Yasmina té 11 anys. És un dels prop de 3.000 infants en situació vulnerable que cada tarda participen als centres socioeducatius adherits a la Fundació Pere Tarrés. Educadors i voluntaris els acompanyen i ajuden amb els deures de l'escola, fan activitats d'educació en el lleure i comparteixen jocs i rialles. Ja fa 3 anys que vinc aquí al centre i a mi m'agrada molt venir perquè fem moltes activitats, m'ho passo molt bé. La teva solidaritat els farà somriure.